Full of cheer, sing and dance will never end. My school, my friends, my friends. We read our books and draw with glee, and draw with glee, and draw with glee. We read our books and draw with glee, and learning's fun, you see. Ha arribat el vostre gran dia. Per a nosaltres el temps ha passat volant. Sembla que va ser ahir quan vau arribar a l'escola amb només 2 o 3 anyets, amb les motxilles quasi més grans que vosaltres. Vam entrar per la porta del centre, que apenas tenia 3 anyets, en aquells 7 personetes que ens compartissin la seva alegria espontània. No tenim companys de faena, sinó aliats de vida que caminem junts amb l'únic propòsit. És el que jo sent quan miro els meus companys i que pense que també sentiu vosaltres. Hi ha una frase que m'acompanya de favor per a una sola cosa, per fer que els altres, els seus alumnes i els seus companys un futur amb valentia de qui recorda d'on ve. Perquè per a mi, i estic segur que per a vosaltres també, l'exemple de superació, treball i dignitat de Maria Àngel serà sempre la nostra millor brúixola. Ella ha sigut, és i sempre serà la meva directora, la nostra directora. Moltes felicitats a tots, visca la Formació FLAR i feliç graduació. Buenas tardes a todos, familias, profesores. No tengáis miedo a equivocaros. El error no es lo opuesto al éxito. Es una parte fundamental de él. Vuestra amistad con quien ya conocíais, habéis reído, habéis compartido vuestras penas, habéis discutido, a veces. Jóvenes con voz propia, con ideas críticas y sobre todo con una personalidad que ha empezado a brillar con luz propia.
aunque no siempre era tan fácil. Presencia constante, vuestra paciencia y dedicación, celebrando nuestros éxitos y sufriendo nuestros fracasos. Y por formar parte de este momento tan importante. Este logro también es vuestro. Muchas gracias. Ese respecte i carinyo unànime no és que deixeu una gran marca en el cor d'aquesta institució. Moltes gràcies, Ernesto. Moltes gràcies, Vicent.